L'Ajuntament de Tortosa ha iniciat les obres de renovació de les voreres de la plaça 1 d'octubre. L'actuació arriba després d'haver treballat en les voreres de l'entorn d'esta mateixa plaça, també a la plaça Francesc Macià i a diversos carrers del barri de Ferreries com el carrer Alcanyís. L'alcaldessa Meritxell Roger ha explicat que també es renovarà l'enllumenat amb tecnologia LED i es plantaran 18 nous arbres per fer la ciutat més amable. Amb això, avui seguim actuant aquí al barri de Ferreries i en aquest cas el que fem és totes les voreres interiors de la plaça 1 d'octubre, ampliant-les, sobretot amb l'àmbit de l'altre extrem de la plaça on estem situats ara, que s'amplia, i també fent-la, suprimint barreres arquitectòniques, fent-la totalment accessible i a la vegada també canviant tot l'enllumenat a enllumenat LED i per tant poder millorar també la il·luminació de tot aquest entorn. Però especialment vull fer referència que es planten 18 nous arbres en aquesta zona de la plaça i per tant ens permetrà poder tindre una plaça molt més verda.